Que ja hi som tots i totes. I que si vull, puc començar. Esteu preparats i preparades? Sí? No sento gaire sí. Esteu a punt? Sí! Oh, doncs si vosaltres esteu preparats, jo també. Som-hi, comencem. Benvingudes, benvinguts. Uau! Ara us explicaré per què sóc aquí, Sí? Sí? Va, som-hi. Perquè a mi m'agrada tenir molts amics. Estic aquí ara i tots cantant amb mi. Perquè a mi m'agrada tenir molts amics. Estic aquí ara i tots cantant amb mi. Nosaltres volem que ens expliquis un bon conte. Nosaltres volem que ens expliquis un de bo. Nosaltres volem que ens expliquis un bon conte. Nosaltres volem que ens expliquis un de bo. M'ajudeu? Nosaltres volem que ens expliquis un bon conte. Nosaltres volem que ens expliquis un de bo. I ara podeu aplaudir. Gràcies. Oh, quina alegria ser avui aquí a Soses. Em fa molta il·lusió. Per començar em presento. El meu nom és Alma i els meus cognoms i la mar de contes, perquè arreu d'on vaig sempre porto això, contes per explicar. Però avui veureu, avui en comptes de portar diferents contes, només en porto un. Però un de molt especial. És una història que només conec jo. Sí? I us preguntareu, i per què només la coneixes tu? Doncs perquè els protagonistes viatgen amb mi. I clar, m'expliquen un munt d'històries seves que viuen, i aleshores n'escolleixo una i la porto. I avui he escollit què va ser del llop vegetarià. Oi que no heu llegit mai aquest conte de què va ser el llop vegetarià? Que no? No el trobareu a cap biblioteca ni llibreria. No. Però sí que trobareu a les biblioteques i llibreries la història, el conte que explica com aquests dos protagonistes ja fa temps es van conèixer. És un conte una mica conegut. L'ovelleta que va venir a sopar. Heu llegit mai aquest conte de l'ovelleta que va venir? Ah! I no us heu preguntat mai quines aventures deuen viure aquest llop i aquesta ovelleta a casa seu? Doncs jo avui us porto una aventura i us explicaré què va ser del llop vegetarià. Som-hi? Anem a veure-ho? Vinga, va, som-hi. I aquesta història comença en una caseta. Ai, sí. Aquí vivia el llop. Un dia va arribar el xai, o l'ovelleta, com vulgueu dir-li. Jo li dic xaiet. Per mi, un xaiet és una ovelleta molt petita, molt joveneta. I aquesta és molt joveneta. Ai, tot va començar el dia que un llop va sentir estimació per una ovelleta. Va decidir quedar-s'hi a viure, es va tornar vegetarià i a partir d'aleshores, quins entrebancs. Ja puc sortir? Jo crec que sí. Estic emocionat. Jo també. Ai, jo... Què passa? Que tinc vergonya. Tens vergonya? Mira, em dones la mà i sortim plegats. Sí, et dono la mà i sortim. Vinga, va. No. No? No. La mà no, el peu.
tros de cul. Doncs et dono el cul. Quines bestieses, si no em dones el cul. Vine, va, vine. Sí, vinc. Vinga, va, passa. Passo. Què passa? Aquí hi ha molta gent. Hi ha molta gent. Tinc vergonya. No passa res. Hola. Sí, allà on hi ha gent es parla. Ah, sí? Aquí es parla? Xi. Xi. I jo? Què? I per què hem vingut? Per què heu vingut? Per a mirar el vostre conte. Esclar, aquest nen és espavilat. Espavilat, sí. Venim a mirar un conte. No, tu i jo expliquem la nostra història i ells i elles miren. I es diverteixen. Oh, sí. Jo també vull divertir. Allò, espera, que tu i jo hem d'explicar un conte. Ara, tu i jo, fa molt de temps, ens va passar una aventura que ara explicarem. Clar que sí. I tot va començar... El dia que érem aquí a caseta. Pica, anem a caseta. Sí, aquell dia érem a caseta i vam sentir un soroll. Sí, vam sentir un soroll. Anem a caseta. Sí, que sentirem el soroll. Sí, no facis soroll. No faig soroll, que sentirem un soroll. Què és això? Què és aquesta música? Quina és, Aquest no era el soroll. No. Aquest no era el soroll. Què passa aquí? Alma. Què passa, senyor? Què és això? No ho sé. Vés a veure. Potser sí. Què és aquesta música? No entenc. Què passa? Però... Què fa aquest aquí? Però qui l'ha convidat? Però... És en Cuberes? Qui ha convidat el Carles Cuberes? Si no viatja amb mi. Què fa? Que aquí no va aquesta música. Però què... Ah! Ui! Laura. Què- Alma. Però què fas aquí? No, què fas tu aquí? No. Què fas tu aquí? Jo estava explicant un conte. Perdona, però que jo vinc a explicar un conte. Bé, he començat tocant una cançó perquè sempre toco cançonetes abans de començar a explicar un conte. Sí, tothom sap que el Carles Cuberes toca cançonetes, però avui no va de cançonetes, que va de titelles, que jo estic explicant un conte. I ja he començat. He començat o no? Veus? Com que has començat? Però si avui em tocava a mi. Que no, que em toca a mi, tu deus venir demà o més tard. Que vinc des de Manresa fins aquí, he arribat just per començar el meu conte. I jo he vingut des de la Garrotxa. Més lluny. Escolta'm, Què? no has vist la publicitat? Quina publicitat? Alma i la mar de contes amb què va ser del llop vegetarià. Perdona, no. A la publicitat posa Carles Cuberes amb el llop Martí. Què llop, Martí? Que sí que ho posa? Ho hem llegit? Heu mirat la publicitat? Però què han fet aquí a l'Ajuntament? No han fet publicitat? I veniu així, uah! De casualitat. A veure, Mira. comprovem, això que ho comprovem. tens mòbil? Sí, el tinc aquí a la butxaca. Vinga, va, a Aviam. veure què diu la publicitat i qui es queda aquí Espera, que em poso, continuant. que ja tinc una edat que em vaig a posar les ulleres així, Aviam. Com es diu el lloc aquest? Com es diu? Aquí on estem? Soses. Això, la sala de ball. Espera. L'Oval. L'Oval de Soses. Estàs a Soses. Ho he trobat. Presentar-se aquí al carrer. Alma, tenim un problema. Què? Tu tens un problema. No, tots dos. Mira, posa Carles Cuberes i Alma i la mar de contes amb els embolics d'un llop vegetarià. Però qui s'ha embolicat i ha ficat això així? No sé, doncs algú que ho ha programat. Però això no té cap ni peus. Home, aviam. Tu i jo des de quan actuem junts? No, tu fas el teu, ens coneixem, però tu fas el teu i jo faig el meu. Tu expliques contes, titelles, Sí. jo faig cançons i ballar la gent. I ara què fem? I ara, doncs no sé. Doncs sí que és un bon embolic, això avui. Sí, ben embolicats ens hem quedat. Escolta, Mira que el meu lloc sí que és vegetarià, I així he començat a explicar-ho.
De debò? Bueno, ara ho estava començant. M'estàs dient que el protagonista del teu conte és un llop vegetarià? Sí. Vegetarià, què vol dir? D'aquells que no mengen carn? Clar, perquè viu amb un xaiet des de fa molt de temps i clar... I ha no se deixat l'ha jalat encara? No, perquè ha deixat de menjar carn. Pues saps què? No diries mai. Què? El protagonista del meu conte també és un llop vegetarià, entre d'altres coses. Tu t'has copiat. No, perdona. S'ha copiat. No, el llop Martí, un llop vegetarià. El teu és vegetarià o no també? Tots dos. Però ara què fem? Estem aquí amb un embolic? Bé, i un la gent- embolic, però hem trobat una connexió. Escolta, se m'acudeix. Què? I si, no sé, fem com un... Com es diu això? Un barrija-barreja. Bardixa barreja? Agafem una mica de la teva història, una mica de la meva, i en fem una de nova. Improvisem. Però improvisar ara i Que aquí... guapo, és molt bonic, això. Sí, és el meu teatret. No està molt bé. Però no hem fet guió, no hem assajat, no... És igual, ens atrevim a fer-ho, sí o no? Què us sembla? Ho podem provar, no? Ja que estem tots dos aquí. Això és una aventura grossa, Tu estàs preparada? No. Com que no? No ho sé, no ho he fet mai. Estàs preparada per improvisar? Sí, va, no ho sé, no sé si me n'en sortiré. I com es comença? Es comença preguntant si el públic també està preparat. Va. Esteu a punt? Segur? És que sabeu què passa moltes vegades als espectacles. Els artistes estan a punt, fan els seus escalfaments, les llums, els tècnics de so que avui no en portem, però és igual, però mai es comprova si el públic està ben a punt. Mira, fem una cosa, deixa que posi l'acordió una mica més a punt, ja veuràs. I farem una cançó que serveix justament per comprovar que els nens i nenes, pares i mares que han vingut a l'espectacle, avis i àvies també, estan a punt, sí? Ho Va, podem dir? jo també, a veure si em poso a punt. Mira, diu. Qui m'escolti, que aixequi un dit. Fas la prova. Mires així, veus? T'entens dir? Sempre hi ha un pare amb barba que no aixeca el dit a la primera, però a la segona ja veuràs que sí, Qui m'escolti, que aixequi un dit ben amunt. L'espectacle comença, tot està preparat. Qui m'escolti, que aixequi un dit. On és el dit? Qui m'escolti, que aixequi un dit. Ai, qui m'escolti, que aixequi un dit. Qui m'escolti, que aixequi una mà. Com si volguéssiu fer pessigolles a la veïna del segon tercera. Qui m'escolti, que aixequi una mà. L'espectacle ja comença, tot està preparat. Qui m'escolti, que aixequi una mà. Ei, qui m'escolti, que aixequi una mà. Qui m'escolti, que aixequi una mà. Qui m'escolti, que es toqui el nas. Ups! Ai, no el porteu al nas. Us l'heu posat abans de sortir de casa? No us l'heu deixat oblidat a sobre de la taula? Qui m'escolti, que es toqui el nas. L'espectacle ja comença, tot està preparat. Qui m'escolti, que es toqui el nas. Podeu així. Qui m'escolti, que es toqui el nas. Qui m'escolti, que es toqui el nas. I qui m'escolti, que es toqui el cap. El cap. Voleu comprovar si és buit o ple? A veure, top, truqueu aquí al ple. Qui m'escolti, que es toqui el cap. L'espectacle ja comença, tot està preparat. Qui m'escolti, que es toqui el cap. Qui m'escolti, que es toqui el cap. Qui m'escolti, que es toqui el cap. Qui m'escolti, que es toqui la panxa. Qui m'escolti, que es toqui la panxa. L'espectacle ja comença, tot està preparat. Qui m'escolti, que es toqui la panxa. Qui m'escolti, que es toqui la panxa. Qui m'escolti, que es toqui la panxa. Qui m'escolti, que es toqui el cul. Ups! I és. Com havia d'arribar, anat baixant, hem arribat fins al cul. Qui m'escolti, que es toqui el cul. I l'espectacle ja comença, tot està... Com està? Preparat. Qui m'escolti, que es toqui el cul. Qui m'escolti, que es toqui el cul. Qui m'escolti, que es toqui el cul. Qui m'escolti, que piqui de mans. Espera. Quantes vegades creieu que hem de picar de mans? 2 vegades? Ho provem? Qui m'escolti, que piqui de mans. Qui m'escolti, que piqui de mans. El conte ja comença, tot està preparat. Qui m'escolti, que piqui de mans. Qui m'escolti, que piqui de mans. Qui m'escolti, que piqui de mans. Qui m'escolti, que aixequi un dit. Qui m'escolti, que aixequi una mà. Qui m'escolti, que es toqui el nas. Qui m'escolti, que es toqui el cap. Qui m'escolti, que es toqui la panxa. Qui m'escolti, que es toqui el cul. Qui m'escolti, que piqui de mans. En fem 2 més? 2 més o què? 3, 4...
Ui, que t'enganxo. Va, i ara les manes avorrides també. Vinga, va. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17... Mira, un aplaudiment! Elsa! Ole! Alma, jo crec que ja podem començar, eh? Sí. Aquest públic tan bonic i tan entrat. Estic preparada. Som-hi, doncs Vinga, va. comencem. Vinga, va, estàs a punt? Preparada. Doncs jo també. Som. Vinga, va. Senyores i senyors, nens i nenes, comencen els embolics d'un llop vegetarià. Ah, diu que una vegada hi havia un llop que era ben diferent o com us imagineu que són la majoria de llops. Ah, i en aquest llop no li agradava gens ni mica menjar carn. No. A ell li agradaven més les mongetes, les pastanagues, no, els macarrons, depèn de com, les patates, el carbassó... I a més, us haig de dir que aquest llop es deia Martí. Sí? Quin embolic. Com quin embolic? Quin embolic! Has començat a dir les coses bé. M'agrada el carbassó, les bredes, el coliflor, l'albergínia, no m'agrada la carn. Fins aquí molt bé, Carles. Clar. Sí. Però t'has equivocat, jo no em dic Martí. Que sí que et dius Martí? Que no, que em dic llop. Com? No, a veure, com t'has de dir llop? Els llops, igual que les persones, també poden tenir un nom. Aviam, quin nom et van posar quan vas néixer? A mi ningú em va posar cap nom. Com? Doncs mira, saps què? Què? Avui et diràs Martí. Martí. Què et sembla? Martí. Sí? Martí. Sona bé, no? Sona bé. M'agrada Martí. Chi. Ja ho tenim solucionat. Aquest és el llop Martí. Sóc el llop Martí. Ah, però sí. Què? I a més de menjar patates, pastanagues, carbassons, mongetes i tot això, li encanta allò, saps, allò... El què? Allò de llepar, que està bo. Ah, no sé allò de llepar. Sí. El què? Hola, Carla! Què tal, com estàs, Xavier? Ho saps, no, que li agrada? Allò que llepes. Tu saps a mi què m'agrada llepar? Com això? El carbassó m'agrada llepar, sí. I la pastanaga? No. També... Que és més dolç que la pastanaga. Sí. Ja està. La mandarina! Oh, la mandarina. És més dolça! És més dolça i m'agrada Però llepar. allò que és tan fred, que és molt fred. Sí. Fred, ara no hi caig. Jo tampoc caic de vosaltres. Ho sents? El gelat! Sí, el gelat també m'agrada. Sí que li agrada, i a mi també! Li encanta el gelat de maduixa. Sí. Oh, i sabeu què? El llop Martí porta sempre una corbata amb els colors de l'arc de Sant Martí. Mireu. Portes corbata? Vinga. No tinc corbata, t'has equivocat. Mira. A veure, aviam si me la trobo. Trobes corbata? No hi és pas. En el cul tampoc! Però què fas mirant el cul? Espera. En el cul no s'hi posa corbates. Però Carles ha dit que tu tens una corbata! On l'has amagat? Que no he amagat cap corbata, que no tinc cap... Mira. Mira. Que bonica! De coloraina. Ai, que li hem fet un llacet per aquí, així com per sempre. Què passa pel cap, o què? Tu estira! Estiro. Posa primer Així, les orelles, després el morro. Uau! Podem fer... mola aquesta corbata, Una corbata! Xula, Que guapo! Preciós. M'encanta. Sí. Estàs preciós. Que bé. M'encanta. Jo, que també tinc una corbata de bonica! Sí, home, sí. El Carles et donarà una corbata, si no ja veuràs. Que veuràs què? No ho sé, però és igual. Carles, va, la corbata del Xavier. Espera, aviam. És que no tinc cap corbata. Mira, espera, potser això millor. Mira. Un llacet. Què? Posem un llacet o no? Aviam com et queda. Sí, ja A veure. Cap aquí. Li vas pessigolles, Carles. Vinga, què? Què us sembla? Està bé? Ai, estàs content. Ai, bé. Oh, ja us tinc a tots dos a punt. Mira, corbata i llacet. I jo com
Què diu que què? No sé què diu que què. Què diu? Què passa? Xaiet, tu hi ha alguna cosa que sàpigues fer molt ben feta? Que tinguis molta traça a fer-la? Sí. Què? Tiro moltes llufes. Llufes no, que faria pudor. Sorollosos. Què et sembla? Em surten molt forts. No. Això no. Una altra cosa que sàpigues fer ben feta, que tinguis molta traça. Potser cuinar. Què? Tu cuines molt bé, que fas cada dia el berenar. M'agrada cuinar. És que cuini, no? Vols que cuini? El berenar, ens fas un bon berenar. Sí, fes un bon berenar. Sí, faré pitimanes petes. Què? Això, sí, fes pitimanes petes. Sí, et sembla bé? Et sembla bé que faci pitimanes petes? Piti què? Pitimanes petes. Pitimanes què? Pitimanes petes! Jo no entenc. Què són pitimanes? Això, pitimanes petes, com tota la vida s'ha dit. Crispetes! Sí, això, pitimanes petes! Clar. Fes pitimanes petes, fes-ne, Sí, fes-ne. voleu pitimanes petes? Visca, vaig a fer pitimanes petes! Pitimanes petes! Fes-ne moltes, que hi ha molta gent. Oh, sí, moltes! Mira, ja tenim el xaiet ben enfeinat. I ara em sembla que, Martí, ja passa? podem continuar amb la història. Ah, sí? Sí. Ai, mireu, el llop Martí, de vegades, els altres llops li diuen que això no pot ser. Sí, Que ha de ser un llop ferotge és veritat, m'ho diuen. i dolent, També. i mossegar, Ja. i espantar les criatures, Sí. i no sé, i tenir la boca molt oberta i dir moltes paraulotes. Ei, no m'agrada dir paraulotes. Ja, allò que passa. Tots li diuen que faci això i el pobre Martí, a ell això no li surt i no li agrada. No. Ai, mireu, amb la intenció de desfer aquest embolic que té a dintre del seu cap i el nus que té aquí a dins la panxa, el llop Martí surt al carrer i comença a caminar buscant algú que li doni un cop de mà. Això, buscaré algú que em doni la mà. Vaig a buscar... No, que et doni la mà, no, que et doni un cop de mà. Ah, ara m'han de donar un cop amb la mà, maco. A mi no m'agrada que em piquin amb la mà, No, coi, un cop de mà. M'estàs atabalat, saps què et dic? Que me'n vaig a buscar algú que m'ajudi i em doni un cop de mà. Home, ja, m'estàs atabalant aquí. Mireu, i així, Sí. el llop Martí se'n va i comença a caminar, marcant el ritme d'aquesta cançó. Mireu, vosaltres, si toqueu de peus a terra, podeu anar marcant amb els peus així, un peu, dos peus, un peu, dos peus. I jo què faig? Jo marco també el ritme. Doncs perfecte, sí, no? Ui! I la casa? I la casa? Potser que també se'n vagi. Que se'n vagi la casa, sí. I així, camina que caminaràs, el llop camina, la casa se'n va, i el llop, mica en mica, s'apropa, ni més ni menys, nens i nenes, senyores i senyors, que una carnisseria! Què diu? Una carnisseria. Que arriba una carnisseria? Sí, clar. Però des de quan enmig d'un bosc hi ha una carnisseria? Bueno, clar, els contes tot és possible, Ah, i d'on trec jo ara una carnisseria? No tens cap carnisseria per aquí? No. No sé. Allò de la màgia, no? Ah, jo no sóc maga, sóc titellaire, però no maga. No, ells sí que en saben de màgia, potser. El En públic sabeu de sembla que és màgia? màgic, Home, al públic màgia porteu, Sí. I si ens ajudeu fent una mica... Què fan els mags? Així? Sí? Sabeu? Fer petar els dits així? Sí? Doncs fem petar els dits per portar la màgia. I tu què? Fas algun sorollet Ah, sí, musiquet? jo faré una cosa m'acompanyes? espectacular, va. 1, 2, 3... I si ho tornem a provar? Sí, ha quedat una mica soso. Aquí no passa... Sí, ha quedat soso. Sí. Tornem-hi? Va! 1, 2, 3... Txan! El
carnisseria. Uau, però si hi ha botifarres, Sí. negre... Sí. Hi ha aquí... Ala, m'encanten ja pots continuar. les sacallones. Ostres, està molt bo, això. Estic flipant amb aquesta carnisseria. Ai, sí. Mireu, el Lleó Martí arriba a la carnisseria. Ai, però què és aquesta pudor? Escolteu, que arriba. Sento una pudor. Uf, però no entenc res. Oh, quina pudor! Mare meva, no m'he tirat cap pet. Porto uns calçotets nets. M'he rentat les dents. Bé, em vaig rentar les dents no sé quant de quintos, tant se val. Sento una pudor... quin mareig! Aviam si hi haurà una caca de gos. Cochinos marranos, els gossos. Ai, espera! Ai, no! Ai, ho sento! Ai, què he dit? He dit cochinos marranos, els gossos, i a mi no m'agrada dir paraulotes. Disculpeu-me. Ai, perdó! Que no vull dir paraulotes, home! Ai! Uf, quina pudor! Sí! És aquesta cosa d'aquí, quina pudor que fa aquest lloc! Ai, m'apatua que em marejo, Carles! Però què fa això aquí? Bé, has arribat fins a la carnisseria, clar. Buf, quin desastre! Oh, si sento alguna veu. Qui és aquesta? Tu saps qui hi ha? Ah, deu ser la carnissera. La carnissera carnisseria... també farà tanta pudor? No ho sé, espero que no. Oh, jo també espero que no. Ai, que bé, potser ven alguna cosa. Hi ha algun client. Hola. Hola? Ui, si ets aquí. Sí, sóc aquí. Vine, apropa't. Ni boig, quina pudor. Quina pudor, el què? No sé, tot això d'aquí estic marejat. Què m'estàs dient? Que aquestes coses que tens per aquí fan pudor. Pudor de què? No ho sé, de pet congelat. No ho sé. Pet congelat? Però si tu ets un llop! Ui, heu vist? És un llop! Sí. Aleshores a tu t'ha d'agradar molt aquesta carn que jo tinc aquí. Becos, ai, ulls, m'agafen arcades. No puc apropar-me. Però on s'has vist un llop que no li agradi la carn? I aquestes coses d'aquí vermelles, quina angúnia. És la sang! La sang! Ai, quin mal que em marejo pensant en la sang. Carnissera, per cert, portes... Ai! Mireu quin davantal que porta una mica brut, no? Ai, sí, potser sí que porto el davantal. Tocaria posar-me una rentadora. Ai, quina pudor que fa aquest davantal. Escolta, maco, ja n'hi ha prou de dir-me que faig pudor. És que sembla que hi hagi un animal mort. Sí, que hi ha un animal mort, però està ben tractat. Però escolta'm, Què passa? on s'has vist un llop que no li agradi la carn? Carles, quina vergonya d'animal! No ho sé, el Llop Martí és així. I si, se m'acudeix una idea, i si li cantes aquella cançó que tu saps? I potser canvia una mica, no? Potser aconseguim que canviï. Sí, ens acaba d'entendre i fem que aquest llop sigui un llop normal, com els altres llops. Què Provem-ho. vol dir normal? Tu escolta'm bé i segur que canviaràs. Ah, Jo sóc la carnissera i et seré sincera. Un llop vegetarià no es pot pas acceptar. Lo teu és menjar carn, no em vulguis enganyar. Com més crua millor, ja et dic, jo tinc raó. I ara, llop, fes-me cas. Obre la boca i treu la llengua i vine cap aquí. Vine a llepar aquesta carn que tinc aquí al taulell. Treu la llengua! Ensenyeu-li, que si no, no prendrà. Carles, ajuda'm. Sí. però què es fa, què? A mi no m'agrada fer llengot. Sí, fes allà, És de mala educació. No surt. Va, treu la llengua! Va, ensenya-li, va, 1, 2 i 3. Aviam, com ho feu? És que aquí no surt la llengua, no vol venir. Com no vol venir? Que no surt. Quin no hi desastre. és. Ai, No magnífic. em surt, jo sóc educat, no em surt la llengua fent llengots. Nois, Quina vergonya de llop! No m'agrada. I m'està traient la paciència. Saps què et dic? Que me'n vaig a preparar unes llonganisses. I apa, ja t'ho confitaràs. Que me confiti què? Passi-ho bé. Carles, que ha marxat la carnissera i m'ha deixat aquí plantar. esclar, perquè t'ha intentat ajudar, però res, no ha servit absolutament per res. No. Ai.
I ara què fa? Mireu, amb aquest consell de la carnissera, el llop no se'n surt. I per això marxa i continua caminant, buscant algú altre que li doni un cop de mà o que li doni un bon consell. Sí, necessito ajuda. Buscaré ajuda. I com anem caminant? Que se me'n va. M'ajudeu amb els peus? Així marcant el ritme? Sí. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Tachan, hey, hey. I ara ho vaig. I potser... Mereixo. I potser podem fer marxar també caminant la carnisseria, no? Ui, clar. Us imagineu una carnisseria que camina? M'estàs dient que camina? Sí, clar. Provem-ho, no? Adéu, carnisseria. Ai, i camina que caminaràs. El llop Martí, amb el cap ben embolicat, va arribar ni més ni menys que a un castell! Ok. Ara ha dit castell? Coi, clar, el conte surt d'un castell, home. Oh, un castell! Ara passes d'una carnisseria a un castell. I com és aquest castell? Pues un castell com els castells, tots els castells. Els castells, com són els castells dels contes? Doncs amb un no sé, que hi hagi un rei o una princesa o una reina o un drac volant, jo què sé, alguna cosa així. Va, provem-ho. Una bandera... Sí, amb màgia? Fem màgia. Vosaltres feu màgia amb mi? Sí, provem una altra vegada. Fem petar els dits. Però si el castell és més consistent que una carnisseria, necessitem encara més màgia. Vinga, va. Afegim-la les pares i les mares, també, o no? Sí. Va, vinga, va. Sí, preparats, Va, I... Txatxan! Uala! Va bé, què? Va bé, aquest o no? Ostres, quin castell! Sí, no? Brutal, m'encanta. Pues seguim. Sí. Ai, cavall, que ets cridaner i pesat, a vegades. No cal que vagis fent tant i m'entempales. Oh, que ets pesat. Vinga, va, anem cap al castell. Ai, que m'has fet topar, cavall. I ara què fas, un pipí aquí amagadet? Per tu amb el cavall, que és pixaner. Ai. Vine cap aquí, home. Ara, cavall. Ai, som-hi. Ai, atura't, cavall, ara et fiques a cantar. No saps dir una altra cosa. No entenc res. Ah, sí. Crec que m'està dient que he arribat al castell, m'estàs dient això. Ai, que ets pesat, tant de... Bé, vine cap aquí. Passa, home, passa. Uf, sí. La tinc aquí, fantàstic, m'encanta. Vine cap aquí, bonica. Sí. Com m'agrada tenir a punt la meva espasa per entrenar-me. Mai se sap quin animal pot venir. M'estic barejant. Potser que vagi a beure un got d'aigua. Uf, això d'entrenar-se tant. Ups, ai. I ara on soc? Què fa? Que m'he perdut? Què és allò d'allà? Què és allò d'allà?
He sentit una veu. Qui deu ser? Heu sentit una veu? Però quina cosa més estranya. He vist allà unes banyes en un castell. Un castell és casa meu. Un castell és casa d'aquest. Oh, però què estic dient? Si aquí tenim un llop ferotge! Vine aquí, atrapa'm si vols, ja veuràs com et punxaré. Amb mi no podrà aquest animal. Que a mi no m'agrada la violència. Ja veuràs si no. Au! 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 Vinga, va, mossega'm. M'encanta que em vingui a mossegar. Cavaller, para! Au! Au! Que em punxa el cul! Ai, Carles, que em deixa el cul com un colador! Sí, ataca'm, va, que és més divertit si m'ataques. Cavaller, vols parar? Què va? Que m'estàs fent parar una lluita? Para, que és que aquest llop no vol lluitar amb tu, no li agrada barallar-se. No, és un llop tranquil, pacífic, i et vol explicar el seu problema. Escolta'l. A veure, m'estàs dient que tu ets pacífic? Sí, jo no vull mossegar-te. Quin avorriment! A mi m'agraden els llops ferotges amb qui lluitar i demostrar la meva valentia. Quina valentia! Que no m'agrada mossegar, ni lluitar, ni dir paraulotes i sóc vegetarià. Mai et menjaria. Vegetarià és, Carles? Sí. Ja t'ho pots ben creure. Ho veus? Quin avorriment de llop. Carles, potser l'hauríem de reeducar. Mira, fem una cosa. Cavaller, i si li cantes aquella cançó que tu saps? Que potser així aconsegueixes que s'espavili, no ho sé. Potser que ho provi. Ho vols provar? Va, provem-ho. Escolta. Va, doncs escolteu que li canta el cavaller. Jo sóc el cavaller, t'ho explicaré molt bé. Si ets un llop com cal, has de fer molt de mal. Si he dit moltes paraulotes i fer moltes ganyotes, no dir mai si us plau i cridar fent molt sarau. Vols... Oi, què te passa? Que abans amb l'espasa m'he fet un petit tallet. Te curo. No, espera. Carles, tornem a cantar. Jo sóc el cavaller, t'ho explicaré molt bé. Si ets un llop com cal, has de fer molt de mal. Has de senyar les dents i espantar nenes i nens, mossegar a traïció i fer cagar de por. Ara vols que faci cagar de por? Sí! Ensenya les dents, obre la boca. Vinga, espanta'ls a tots. Com se fa això? Patua, quin ridícul de llop. D'on l'heu tret, aquest llop? Li voleu mostrar com es fa? Com es fa això d'ensenyar dents totes? Sí, totes les dents has d'ensenyar. Com es fa això? Fem una cosa, llavors. Ho voleu fer vosaltres? Li ensenyeu com es fa, com si estiguéssiu a cal dentista. Va, 1, 2 i 3. No. Però sembla que t'agafi vomitera. Vomitera? Potser és de la sang d'abans. Ai, quina vergonya de llop. Això no funciona, Ai, mira que no sabeu obrir la boca i ensenyar les dents. No me n'en surto, no surten les dents. Res. Res. Això no funciona, això és un desastre. És que el cavaller ho intenta i el llop no ho aconsegueix. Que no em surt! Mira, saps què et dic? Que em fa vergonya estar amb tu. Jo me'n vaig a lluitar amb la meva espasa. Ai, apa, ja us ho fareu. Ja em deixes aquí? M'ha deixat plantat també. Ai, sí, llop. Què farem, Martí? No ho sé. De moment, ja ho veieu, és que ni la carnissera ni el cavaller l'han pogut ajudar. No sé, que continuï, no? Aviam si troba algú, però jo de moment no veig gaire clar. Continuo caminant. Continua, aviam si trobes. Vinga, va. Vinga, va. El voleu ajudar? Ho anem a fer, vinga, va. Vinga, la tita, intentar. Sí, Ai, el llop Martí continua el seu camí, caminant i caminant, buscant algú que li doni un cop de mà, que l'ajudi, que li doni un bon consell, que li faci més seguir embolic. Sí. I on he d'anar? Ara m'he perdut. On arribo? I així, el llop Martí arriba ni més ni menys que en una granja. Ui, però si encara tenim un castell. Una granja? I el castell encara és aquí? Clar, com ho fem ara? Fem-lo ballar. Fem-lo ballar, va, vinga, va. Va. A que marxa el castell!
Però, un moment, una granja segur? Una granja? No No tinc granja. Alma, no tens una granja? Una granjeta? Fem màgia, no? Ah, clar. Va, vinga, va, provem. Pot funcionar? Sí. Va. Sí, i dues. La granja. Això és una granja. Pues si sembla la piscina del meu poble, això. És una bassa. Sí, és una bassa, és veritat. És com m'he deixat la granja. Ai, no. I només tens una bassa? És la bassa de la granja. Ah, bueno, clar. Vista així, sí, és la bassa de la granja, clar. També podria ser la bassa del castell, oi? Però és la bassa de la granja, sí. Clar, perquè estem en una granja. Bé, en una granja, si estiguéssim en una granja, Alma, hi hauria algú més. Ens falta alguna cosa per la granja, no? Clar. Un granger, clar, una grangera. Un gat? Animal? Clar. Voleu animals de granja? Molt bé, els aixequem aquí? M'ajudeu? Esteu fent de titellaires. Els fareu ballar mentre la música sona. A veure... Val, podeu estar darrere de la bassa i així que veu més bé? I com ballarien els titelles? A veure com els feu ballar amb la musiqueta? Vinga, vinga, molt bé, sí senyor. I si el públic pica de mans encara és més bonic, eh? I si voleu, podeu ir cantant amb el soroll de cada animal. Oi, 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 miau, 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 te, te, te. I si vosaltres us sentiu una mica animals, també podeu fer el soroll de l'animal que vulgueu. A veure quin soroll trieu. Millor si és de granja, ara no feu el cocodril o la girafa o el tigre, eh? Aviam de granja, quin trieu, què sentiu? Mira com saluden tots alhora, així, tots alhora, sí, així. Uau! Molt bé, torneu a saludar, que als actors això els agrada. Vinga, va, torneu-hi. Molt bé. Doncs, Alma, jo crec que ja podem marxar tu i jo que continuïn l'espectacle, no? Potser si voleu continuar ja la història, us la inventeu com vulgueu i ja està. Quines cares de Ho heu circumstàncies. fet molt bé, veniu aquí, que ara us aplaudiran a vosaltres. Deixeu els titelles aquí, vas? I ara les aplaudiu? Veniu aquí, veniu aquí, mirant cap allà. I ara vosaltres, les supertitellaires, que avui un al costat de l'altre, vine aquí al costat d'ella, mireu i saludem! I a poc a poc anem baixant. Ai, sí. Què? Hem fet granja o no, Hem fet Carles? Ja tens la granja i com continua la història? Canta tanta granja, i al final ens hem deixat l'animal més important. I mira que ho estava tocant, eh? Mira. Cada dia al dematí canta el gall, qui-qui-di-qui. Es desperta de seguida. Canta el gall. Es desperta de seguida cada dia al dematí. Canta el gall, qui-qui-di-qui. Cada dia al dematí canta el gall, qui-qui-di-qui. Com ho fas, això? Cantes per mi! Sí, canta per mi! I cada dia al dematí canta el gall. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, para. Però per
per què crides tant? El gall és aquí! Però aquí ets un esperat, ens faràs venir mal de cap. Sí, sóc esperat! Aquest gall, jo un altre dia que el vaig escoltar també cridava molt i es posa molt nerviós i comença a fer aquí. I fa venir mal de cap. I de vegades, quan es posa una mica nerviós, de vegades se li escapen també paraulotes. Paraulotes, Sí, m'encanta dir paraulotes! Sí, m'encanta! Cochino marrano! Caca pudenta! Que no pots fer. Que hi ha net aquí, que hi ha Vet al cul! Que no pots fer. Ai, prou. Caca! Ai, veritat. Què passa? M'agrada dir paraulotes! Ja ho veiem, ja. Cara de pastanaca xafada! Gall, què en farem d'aquest gall? Ai, que cara! Ai, altra vegada aquesta floreta, tot el dia em topo amb aquesta floreta. Ai. Oh! Un llop! Un llop ferotge! Arribat a la bassa de la platja! Tu! Atura't! Ja veuràs si no podràs menjar-me! Té! Ai! Au! Altra vegada el cul! Té! Ai, Carles, que em ataca aquesta bèstia! Sí, segur que te'n vols menjar! No pot pas ser que es vol menjar! Ai! Gall, no et que vull no! menjar? Que no et vol menjar, que aquesta que seria que no menja pollastre, home! Què vols dir que no menja pollastre? Coi, que no se't menjarà ni a tu ni a cap dels animals de la granja. No m'agrada ni gota el pollastre. Ara no t'agrada el pollastre? No, sóc vegetarià. M'agraden les verduretes. Les verduretes! Sí, el carbassó, l'albergínia, el bròquil, la bleda, l'espinac, els tomates, les patates, les cebes. Que t'agraden les cebes? Sí, I els tomates? sí. Quin riure que fa! Un llop que li agradin les verdures! Ai, que pixo! Ai, que pixaré! Ai, escolta, cochino marrano, no et pixis aquí, Ai, què he fet? Se m'ha escapat, que jo no volia, que estava a punt de pixar. I m'han sortit les paraulotes lletges. Disculpa, bonic. Ara em dius bonic? Sí, perdó. Perdó de què? Que se m'han acabat les paraulotes, t'he dit cochino marrano. Un llop que demana perdó per dir una paraulota? Carles, quina vergonya d'animal! Millor que l'ajudem a canviar, Canta, que sigui canta. diferent. El reeduquem una mica. Canta-li la cançó, però no sense cridar-la, sí? Jo li cantaré. Jo sóc el gall i et dic sense embuts. Si ets un llop de veritat, has de ser molt mal parlat i moltes paraulotes, tot fent moltes ganyotes. No dic mai, si us plau, i cridar fent molt sarau. Crida el llop, crida. Obre la boca, crida ben fort i digues paraulotes amb mi. Ai, Paraulotes? Sí, digues paraulotes, Carles. Tu també, i vosaltres, tots plegats, a dir paraulotes. Repetiu amb mi. Ai. Ara com es fa això? Ja veuràs, repetiu bé amb mi. repetiu el que... Preparats. Sí. Direm paraulotes, d'acord? Com es fa? Tu escolta. Repetiu. Borinot, Borinot, sapastre, pallús, botifarra amb potes, botifarra amb botes, cap de pardals, cap de pardals, pèsol esclafat amb olor de cul de ratpenat. pèsol esclafat amb olor de cul de ratpenat. Sí, pèsol esclafat amb olor de cul de ratpenat. Vinga, repeteix. Ai, és que a mi aquestes coses no em surten i a més això que dius fa molta pena. Què diu que què? Que fa pena aquesta història del pèsol. Quina història del pèsol? Sí, parles d'un pèsol. Sí? Mira que és trist, ser un pèsol petit i insignificant, fa molta pena. Però a més dius que està esclafat. Sí.
I a més dius que fa pudor de cul. I no de qualsevol cul. Cul de ratpenat, que és aquell animal que quan dorm ho fa cap per avall i quan caga li cau tota la cara. Quina desgràcia, quina pena d'història. Això fa pena. Sí, molta pena, i ara m'agafa ganes de plorar. Ara plores? Sí, i ara ploro, fa pena el pèsol i el ratpenat. Ara cau molt i no puc mocar amb la corbata. No, amb la corbata no em moguis. Però què fas aquí? Que moques amb mi? Ai, perdó, ja me la passo. T'has empassat els mots? Sí. Betó, aquí jo. Ai, això em sembla que no té remei, No. Ja veieu que el que li diu al gall tampoc li serveix per res, No. Això no funciona. És veritat, aquest llop és una vergonya per la seva espècie. Què m'estàs dient, poca vergonya? T'estic dient que ets una vergonya. Quin llop s'has vist? No m'agrada gens a mi i sabeu què us dic? Que me'n vaig d'aquí! A marxar? Sí. I ara què fa? No ho sé. I que, Carles? Què et passa? Que estic sol, abandonat. Tothom em diu que he de canviar, que he de ser diferent, agressiu, maleducat, mossegar, menjar carn. I jo què? Estic sol. Doncs, home, sol tampoc estàs. Sí, ningú m'ajuda, ningú m'entén. Bé, sóc jo i el Xaiet. No sé què deu fer el Xaiet És aquesta cosa. veritat! Escolteu, que tinc el meu amic Xaiet i la meva casa que m'espera. Sí, doncs va. tornaré cap a casa meva, a buscar el meu amic Xaiet que m'animi, que m'he quedat molt deprimit. Sí. I així, el llop, Sí, cap a casa. desesperat, Amb el Xaiet. trist, confungit, se'n torna cap a casa seva, on el Xaiet potser l'espera. Us en recordeu què estava fent el Xaiet? No, crispetes no, estava fent... Piti... com era? Piti manespetes, oi? Piti manespetes. Ai, sí. No s'us escapareu! Ja us atraparé! Ai! Ui, però què feu? Ui, però què fan aquesta que surten disparades? Vine cap aquí! Què està fent amb les crispetes? Ja us atraparé a totes! Ja veureu! Que surten volant! Que surti la tapa! Vine cap aquí! Que jo us agafaré! Ja veureu si no! I aquí totes! No marxis! Vine cap aquí! Ja us tinc! Que tu no pots sortir! No pot ser! Mare de Déu. Que s'ha de marxar! Vine cap aquí! Així! Us he atrapat! Les tinc totes aquí! Volíeu marxar, Volíeu marxar totes, que sí que us volíeu escapar, volíeu volar, doncs jo us faré volar, o volia! Voleu volar, jo us faig volar! Ui, que s'ha escapat el boc! Vine cap aquí! Què ha passat? Ai, quina oloreta que sento. Ai, amic Xaiet, ja veig caseta. Hola, caseta. Hola, llop! Hola. On és? Sóc aquí! Aquí? Sóc aquí! Hola. Hola! Ai, no el veig. Aquí! Aquí. No, aquí! Aquí. Aquí! Aquí. Un monstre! Ai! Llop, que no és un monstre, Llop. Martí! Ai, què ha passat? Mira,
Que he vist una cosa estranya. Ah, Carles, que hi ha un monstre! Que no és un monstre! Ai, que s'ha passat amb Xaiet, que el té dins la panxa! Que no, que és jo el- el veig que el té a la panxa! És el pot de les crispetes que li he vingut al cap. Mira, diu que no pot, diu no pot, no pot, no pot! És el pot! Sí, diu que no pot! És el pot de les Que es crispetes. diu que no pot, que sí, que no pot! És el pot, és el pot, és el pot! Que no pot, que no pot, que no pot! És el pot de les crispetes que el porta al cap per barret. Que dius que era un pot de... Quines crispetes! Pitimanes petes, que em fas un embolic! Sóc jo! Mira, si és el Xaiet. És un pot? Ai, sí, és un pot! És un pot. Però a sota hi Se ha puede. del Xaiet. Sí, pase, pase! Vinga, ven aquí a jugar, vinga, ole! No, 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 no! Ai, ai! Mira, que és divertit! És divertit, vinga, va! Aquí, estem en un passeig! Ai, que cauré, home! Que no fa riure! És divertit! Que jo he vingut trist! Digue-li que estic molt trist i Mira, deprimit. Xaiet, el teu amic, el llop Martí, s'ha fet un embolic anant amunt i avall buscant algú que li doni un consell i que l'ajudi, però no ha servit per res. Ni la carnissera, ni el cavaller, ni tampoc el gall l'han ajudat. No ha servit per absolutament res. Ningú. Ja veus, Ja que així... està trist, clar. Plorem! Home, no m'has d'animar! Així t'he d'animar! Ole! Ole, què? No ho sé, trobo d'animar-te! Abraçadeta! Ai, sort antic del Xaiet, que és la meva gran família que tinc. Vine aquí. Sí, tu també fa bé a família! Espera. Xaiet. Què passa? Vine. Tu vols Xaiet. abraçadeta. Vine, què No. passa? Sí, la meva família! La meva família. Escolteu-me, heu dit família? Sí. Clar, Sí. ara me'n recordo. Martí, tu tens un cosí que és família teva, família de sang. Ara parles de sang. No, vull dir que Quina és, angúnia, tan bé que No. estàvem aquí amb una abraçadeta i em parles de sang. que és un cosí Que de... em fa fàstic la sang. Ai, que és un cosí de veritat, en Ramon! Qui és en Ramon? No sé qui és. Coi, el llop Ramon! Jo que sé qui és el llop Ramon. El llop Ramon és famós! Ah, sí? Fins i tot el públic el coneix, el llop Ramon, sí o no? Coneixeu el Ramon? Ah, sí? A veure, potser no el coneixeu pel nom, però el llop Ramon és conegut perquè surt a la majoria de contes que vosaltres potser heu explicat alguna vegada a casa o a l'escola. Ah, sí? Mira. Per exemple, Quins contes? per exemple, mira aquell que diu bufaré i la casa ensorraré. Quin és? Ah, sí? Bufaré i la casa ensorraré. Ah, els tres porquets, clar. Però espera, que n'hi ha un altre. Mira, n'hi ha un que diu... Àvia, per què tens aquesta boca tan grossa? És per menjar-te millor! La caputxeta vermella, clar. Caputxeta vermella. I encara en Ramon surt a un altre conte. Mira, un que diu, que aquest és més difícil, que diu ensenya'ns la moteta per sota de la porteta. Les 7 cabretes i el llop Ramon. Un moment, Carles! Què? Ara em portaràs un llop que menja cabretes! Se'n menjarà a mi! Espera, No. potser ha berenat i no té gana. Sí, home, ja li donaran un entrepà. I piti mapetes, perquè calli. Fem-lo venir, no? El llop Ramon, què? Va, que vingui. Que vingui! Anem a veure el llop Ramon! I li donarem crispetes perquè no es mengi el Xaiet. Has dit cripetes? Ah, no he dit pitimanepetes. Però- Pitimanepetes. però- Pitimanespetes. Jo? Ara espera, la corbateta així. Què? Què passa? Què mires? Què tinc? Si hi ha algun llop Ramon per aquí al darrere, si tens alguna disposició. No, aquí només hi ha l'Alma i té les dues mans Un moment. A veure, voleu conèixer el llop Ramon? Segur, Doncs prepareu-vos per conèixer el llop Ramon. Què? Jo estic espantat! No passa res. Tu tranquil, que ja veuràs que no et mossegarà ni se't menjarà. Li omplirem la boca de pit i manespetes, oi que sí? No deixarem que es mengi el Xaiet, que no? No deixareu que se'n mengi, oi? No, sí, espera. Cociner, ¿qué pasa, cociner? ¿Qué pasa, cociner? Que ha su cua. Hombre, no em veia de
del jardiner de Sant Esteve, Sí. Escolta, per què fas aquesta cara? Per què estàs tan trist, home? Estic preocupat, Ramon, estic molt preocupat. Oi, per què estàs preocupat? Perquè sóc un llop incomprès. Tu, el que és un mindundi. Què? Un mindundi. És que jo t'ho dic sempre, tu, és que no t'entenes de res, home. Tu has de ser un llop dolent, espantar la gent, mossegar les criatures, ensenyar les dents, i paraulotes tirar-te pets. A mi tot això no em surt. Com que no te surt? Amable, pacient, maco. Això és un desastre. Això és un desastre. Ah, sí? És que què farem? Mira, saps què? Què te passa, tu? He vingut des de l'Hospitalet de Llobregat fins aquí i cantaré la meva cançó. Quina cançó? Per La- ajudar-me a canviar? Mira, he après a tocar l'acordió i et tocaré la meva cançó. I tu vols que jo deixi de ser així? I home, sí, mira, ja veuràs com que tenir un públic aquí a Tenim l'espectacle. un públic, sí. Doncs ara veuràs com el públic també m'ajuda a cantar aquesta cançó. M'ajudareu? Martí, fem-me cas a mi. Sí. Un llop ha de cridar. Ah! Ah! No. Au, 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 amb l'au, així, au. au, au, A veure, provem-ho. Un llop ha de cridar au, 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 i ha de mossegar. Ha de ser molt mal parlat i molt mal educat. Ensenya les dents. Aviam com ensenyeu les dents. fa por. I està sempre enfadat, amb els punys a la cintura. Vinga, va, molt i molt enfadat. Sí. Martí, fes-me cas a mi. Un llop ha de cridar Ah! Ah! i ha de mossegar. Ha de ser molt mal parlat i molt mal educat. Ensenya les dents i està sempre enfadat, sí! Molt i molt enfadat, super mega enfadat, Oh! Què, t'ha sortit o no t'ha sortit, cosinet? Jo he estat practicant, Sí, mira, mira. Això em Mira, sembla... escolta, Mira, a veure, mira. a veure. Au, au, au. Què, au, si sembla sonit, tio? Ai, no surt, no espanto així. No, que no espanta. Ets un desastre. És la vergonya de la família, Que hombre. sou la vergonya de la família. La vergonya més gran de tota la història de la família. Ai, si el tiet Paco aixequés el cap. Què diria el tiet Paco? Pues diria que és un pixamandúria. Pixamandúria, això? Un mindundi, un tarugo. Tu parles molt malament, Mira, descarat. jo ja en tinc prou. Jo amb tu no tinc res a fer. Ho he intentat No. tota la vida i així que me'n vaig. Me'n vaig. No em passi. Apa, adéu. Acordeu, adéu-siau, me'n vaig als meus comptes i ja tinc prou de feina. Ale. Adéu a tothom. Apa, sí. Adéu. Què te passa? T'has quedat empipat? Sí, m'ha dit coses molt lletges. Jo sí que estic contenta com veig. Però tothom diu que he de canviar i ser diferent. Per què? No ho sé. A mi m'agrada perquè tu ets amable, Sí. educat, respectuós, pacífic. I saps què m'agrada de tu? Molt. Què t'agrada de mi? Que quan t'empipes i t'enràbies, controles les emocions i no fas mal a ningú. I això s'agraeix. Quines coses més maques que em dius. Abraçada! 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 Escolta, Llop, Què? tu ja t'has vist bé? Tu ja veus com ets? No t'entenc. No entenc res. Jo t'ajudaré a que te n'adonis de qui ets en realitat. No entenc res. Vine que m'ajudaràs. Jo t'ajudaré. Sí, mira, ara veureu una cosa molt xula. Ja veuràs, això de que això pesa molt. Què he d'agafar? Aquí, Això? sí, agafa per aquí. Aquí? Sí,
4 i 5. No, 1, 2, 3 i sortim. 1, 2, 3. Patachau. Uau. Veus, ara has d'obrir. Oh, jo no sé pas com s'obre. Carles. Digue'm. Carlitos, vine. És molt bonic, això. Has vist que m'aporta el xaiet? És perquè el llop se n'adoni de qui és en realitat. I te n'has adonat ja o no? No ho sé pas, el xaiet diu coses molt maques, però jo no ho acabo d'entendre. No sé pas això com deu funcionar. Vull que miris què hi ha aquí dintre, i ara ho entendrà tot. Hem d'obrir la caixa? Sí, obre la cara. Va, jo l'obro. S'ha de dir què hi ha aquí dintre. Ara veurem què hi ha. Ara veurem. Obro la caixa. A veure què hi ha. Quilló, i hi pots mirar dins. Ui, Què? a veure, tu n'obri. Torno a obrir? Sí? Què? T'agrada el que veus? No està mal, Ah. No està mal, sí que m'agrada. A mi m'agrada. A tu t'agrada? Tu mira. Jo? Sí, tu també. Jo miro a dintre. Sí, tu també. Vaig a mirar aviam què hi ha dins la A caixa. veure si li agrada al Carles que hi veu. T'agrada? Sí, més o menys. Has de dir que sí, Sí, m'agrada molt. Sí. Sí, molt. Sí. M'encanta. I si ho ensenyes a tothom? Voleu veure el que hi ha dintre la caixa? Segur? M'apropo una mica, potser? Sí. Aviam, A obriré, veure què hi ha. Què hi haurà? Què hi haurà? Llop, tu quan hi has mirat, allò que has vist t'agradava, Sí, a mi m'agrada. Jo quan l'he mirat també m'ha agradat. A veure, obrim aviam si us agrada el que veieu, Esteu a punt? Preparades? Preparats? Obro la caixa. Que sí que hi ha una Sí que hi ha alguna cosa. cosa, Que quan mires veus una altra cosa. Què hi veus quan mires a dins d'aquesta caixa? Ai, què passa? I al mirall què hi veus? Estic comprovant que tot el públic estigui despert, A tu. Clar, quan obres la caixa i mires a dins d'aquest mirall, et veus a tu mateixa, a tu mateix. Sí. I us agrada veure-us a vosaltres mateixes? Us agradeu vosaltres mateixos? Això és el que el Xaiet li volia explicar justament al Llop Martí. Ai, sempre els altres tenen algun motiu per dir-te que facis això o allò altre, però l'important és que tu mateix t'agradis, confiïs en tu mateix i tu decideixis el que vols fer i què pots fer. Saps què? Què? Ja m'és igual el que pensin els altres, m'és igual que vulguin canviar, no, perquè jo no penso canviar perquè m'agrado tal com sóc. Sí, Senyor, ho has entès? ho he entès. Mira, saps què? Que per entendre-ho encara millor, ho podem fer amb una... Cançó. Sí, vinga! Martí, ho has entès per fi, que no està escrit enlloc com ha de ser un llop. No deixis que ningú et digui què has de fer tu, confia en tu mateix, que és el que vulguis fer, sigues com vulguis ser. I el més important, no et preocupis pel que diran, no facis cas a la gent, perquè cadascú és diferent. Vinga les mans! Sí, olé. Martí, ho has entès per fi, Sí. que no està escrit enlloc No. com ha de ser un lloc. Sí. No deixis que ningú i què has de fer tu, Sí. confia en tu mateix, Amb mi. és el que vulguis fer, Sí. sigues com vulguis ser. I el més important, no et preocupis pel que diran, no facis cas a la gent, perquè cadascú és diferent. Ens ajudeu? Perquè cadascú és diferent. I el públic que diu? Perquè cadascú és diferent. Perquè cadascú és diferent. I compte comptat, aquest compte S'ha acabat. s'ha acabat. S'ha acabat? Sí.